L'espectacle és a punt de començar. A la meva dreta, els nervis que s'atansen. Som com cuques de seda quan orfes de mirades fan un petit que seva dins la caixa de sabates. A la meva esquerra, un altre tu que em mira i el meu cos es destensa i dansa i vola lliure quan entra en escena amb un ampli somriure. Som ànimes latents en un escenari inhòspit, sota focus incandescents, de color i calor, és obvi, mentre miren amatents espectadors anònims. Entres i me fas l'amor per entre la llum blanca. Me rius i te soc xamós i sé que t'encanta. I a baix, atents i badocs, reben nostra temprança. Feim veus eclèctiques, sent ombres d'un altre ser, composició poètica d'un jo soc o jo seré, energia cinètica narrada a paper cuixer. Dolça dicotomia, personatge analèctic que tria i destria fragments frenètics d'aquesta poesia feta prosceni. Taló i bambolines, com si fossin embolcall d'una dolça llepolia, i tu i jo infants que de viure-us saliven quan se toquen amb ses mans. L'espectacle és a punt d'acabar. S'afonsa peça en el teatre, rebem melosa acollida, som ara dues babeanes volant alt i per lliure, sabent que avui hem fet sobre d'aquesta la nostra vida.